s'ha tractat quasi com una claveguera. S'han abocat runes, deixalles, abocaments il·legals de residus i fins i tot s'han envaït les ceballeres. Una denúncia molt històrica va ser l'any 92, quan es va fer l'autovia. El dia de la mateixa inauguració de l'autovia es va tallar l'autovia, protestant en contra pel fet que s'havien carregat tot el costat de la llera, on hi havia un bosquet de ribera molt antic i que contenia molta riquesa natural. Aquí darrere veiem la confluència de la Riera de Rubí amb el Llobregat. Aquí, amb la confluència amb la Riera de Rubí, el que han fet és un braç lateral al marge esquerre i de forma que hem creat tota una illa fluvial que ens deixa zona de nidificació d'aus i zona més tranquil·la, també perquè la regeneració de la vegetació sigui més fàcil. I a part, tenir el canal aquest queda també aïllada de la pressió ramadera, dels ramats d'ovella que hi passen. El marge esquerre és un braç que té diverses funcions. La primera és recuperar la connexió longitudinal del riu, és a dir, la resclosa fa de barrera per moltes espècies i llavors aquest braç lateral fa que connecti la banda més alta amb la més baixa del riu. I després hem creat zones com aquestes de platges per les limícoles o si no posaders d'aus, troncs o pedres posades al mig del curs per cueretes o d'altres aus que volten pel riu. I més avall hem fet talussos. Són totalment verticals amb la idea de que tant abellerols com blauets puguin fer el niu a dins del talús. Hem recuperat els braços laterals del riu perquè es pugui inundar tota la terrassa i en cas de riuada la inundació no sigui tan devastadora. Una altra de les actuacions que fem és treure la vegetació exòtica i deixar la vegetació autòctona. Entre l'autòctona tenim, per exemple, el tamariu, que aquí té uns pors ostentosos i molt grans. Entre les exòtiques el que hem fet és eliminar moltíssima canya, que en contra del que es pensa no és una espècie d'aquí i és molt invasora. El que fa és desplaçar d'altres espècies, com el canyís, que és la canya d'aquí que tenim autòctona. En arbres com aquest tamariu, el que fem és posar-hi caixes niu per suplir la manca del bosc de ribera. Llavors, espècies més sensibles com són el mussol, la mallarenga, la gralla o els ratpenats, doncs tenen hàbitat o un lloc per viure. Aquestes per mallarengues. Aquestes de mussol les ficarem amb un grup de 3, ja que els mussols
necessiten més d'una cavitat per establir un nucli de reproducció, una de cria, una de descans. Després sempre en fiquem una de més per si alguna d'aquestes és agrupada per mallarengues, estornells, i la fa no habitable pel mussol. Todo eso estaba todo lleno de caña. Sí. Una máquina el año pasado estuvo aquí, 2 máquinas, un tractor muriendo y una máquina arrancando, la de cadena. Pero que estaba toda esa isla estaba toda llena de caña. Todo esto si mira aquí caña nada más. Y mire qué limpio se ha quedado. ¿Qué le parece? ¿Está mejor así ahora? Tanto, ¿Sí? está mucho mejor. Como está ahora, está estupendamente. Todo lo que sea limpiarlo va bien. Los cañas y todas las cosas tienen que ser demolidos cada año. No tindrà èxit si no hi ha la implicació i la participació de la gent, ja sigui la gent que ve a passejar, la gent que ve a mirar ocells. Hem fet jornades de voluntariat, se'n poden fer més. En definitiva, volem recuperar el riu, volem recuperar l'ecosistema, sabem que és difícil perquè hi ha moltes pressions i impactes encara sobre el riu, però tot i així té un gran potencial per recuperar l'hàbitat, per recuperar la vegetació, per recuperar totes aquelles condicions i tots aquells elements del riu que el fan que sigui ric en espècies i ric en hàbitat.